Passatgers al tren! Quan arribem em llançaré a l'aigua. Jo em menjaré un gelat. I jo prendré el sol. Ah, i farem excursions. Ei, ja marxem! Visca! Aquest serà el descarrilament més espectacular de la història dels descarrilaments. Em sembla que ja ve. No quedarà ni una lletra. I ara esperar. Esperar amb aquesta calor? Jo no sé. Ja són aquí, Titus! Han canviat de via! No ho entenc, desgràcia, desgraciada! Quina via? No ho entenc. Anem, Titus, no s'escaparan! Ja l'atraparem, ja l'atraparem! Ja és meu! Ara va! Baixa i desenganxa el vagó, Titus! Però si el trec... Calla i treu-lo! Adéu, Titus! Assegura't que no quedi cap lletra! Per fi, ja era hora! Em sembla que anem endarrere. I a massa velocitat. Mireu, anem sense locomotora. Què podem fer? Qui ens ha salvat? És la lletra D. Encara sort. Aquest és el cop més gran de la meva carrera! Què ha passat? Adéu, senyor esborrador. Me'n vaig a la platja amb les lletres per vigilar-la. Espereu-me! Espereu-me! Les magilletres han tingut un inici de vacances una mica estrany, però així han conegut la lletra D. Hi ha moltes paraules que contenen la lletra D, com ara dinosaure, disc, dau. Si voleu jugar, intenteu trobar alguna paraula més amb la lletra D. Fins aviat, amics.